Avui obrim la finestra per mostrar-vos Girona i el Pla de l'Estany. Començarem amb la bonica ciutat de Girona, plena de carrers estrets i moltes escales. Però moltes! I ho farem passejant acompanyant a l'Arlet, la Roda i moltes amigues seves. Andrea, hola! Ei! Hola, Roda! Hola, Arlet! Què tal? Què feu per aquí? Pues hem vingut a passejar un rato. M'agrada molt Girona, me la pots ensenyar? Ostres! És que saps què passa? Que jo no la conec gaire, Girona, però tinc un amic que ens la pot ensenyar. Som! Ei, hola, Andrea! Ei, Quim! Que us ajudo? No, la Roda Ja veureu. ja va sola. Oi, Arlet? Sí. I nosaltres som fortes, eh? Molt bé, ja ho veig, ja. Doncs mira, et presento a l'Arlet i a la Roda. Hola, Arlet. Hola. Roda, què tal? Bé. Benvingudes a Girona. Jo sóc en Quim, trobaré això que així m'enteneu millor. I jo sóc de Girona Explorers. Nosaltres som una empresa que aquí fem visites guiades a la ciutat i a la província i avui us portaré a fer una visita per aquesta meravellosa ciutat. Que guai! Sí. Som-hi, doncs, no? Sí. Bé, i ara som al pont de les Peixateries Velles, que el va fer Gustave Eiffel. Com la Torre Eiffel. Exacte, com el de la Torre Eiffel de París, uns quants anys abans de fer la Torre Eiffel, de fet, va fer aquest pont. De fet, en va fer 8 a Girona, i només en queda un al seu lloc original, que és aquest. Doncs és el pont de les Peixateries Velles perquè, on venien peix fa molt de temps, era just en aquesta cantonada, les antigues peixateries de la ciutat, estaven on hi ha ara aquest edifici tan alt que tenim aquí al costat. Anem de visita? Som-hi? Som-hi, doncs. Imagineu-vos, aquest pont es fa a finals del segle XIX i es costa 22.500 pessetes. Gairebé res, 125 euros. De fet, hi va haver molts ponts en aquí, que el riu s'anaven duent, fins que finalment Gustave Eiffel comença a construir aquest pont, que el fa des d'un costat i el va fent arribar fins a l'altre. És un pont que no té cap columna que toqui l'aigua i això fa que totes les riuades doncs, no apretessin aquesta columna i el pont aguantés fins avui en dia. Perquè el riu abans portava molta més aigua. Sí, de fet els rius abans pujaven molt més de nivell que ara. Les preses es van començar a construir als anys 70, 60 durant la dictadura i això controla el caudal dels rius, però imagineu-vos quan plou aquí, abans la ciutat s'inundava i pujava el cabal moltíssim. Hola! Costa d'imaginar, però... I ara anirem cap al Call i així veureu el barri jueu de Girona. Ara estem entrant a una plaça que es diu la placeta del Correu Vell, perquè la primera oficina de correus de Girona estava just en aquesta plaça, en aquesta cantonada. I aquest carrer d'aquí, el carrer de la Força, és l'antiga Via Augusta. Penseu que fa 2.000 anys que aquí teníem romans, els romans anaven a Roma. Doncs Roma quedava cap allà. És a dir que, si voleu anar a Roma, d'aquí una estona us poseu a caminar cap amunt i arribareu fins allà. En quants dies arribaríem? Uns quants dies, crec, eh? Uns quants dies hauríeu d'estar caminant. Com ho veus, d'anar a Roma caminant, com feien els romans? Has portat una motxilla o alguna cosa per fer l'excursió fins a Roma? No. Està una mica lluny, però penseu que just aquí és on comença el Call Jueu de Girona. Aquí fa molt de temps hi havia unes muralles que ara estan a dintre de les cases i hi havia un portal, que era el portal per on s'entrava a la Força Vella, que és el barri més antic de Girona, i aquesta zona d'aquí és el Call Jueu, on vivien els jueus fa molts i molts i molts anys. Uau! També hi havia molts de túnels que els jueus feien servir per escapar-se. Els cristians, entre ells, no es queien massa bé. A vegades, quan aquests entraven a buscar-los, els jueus utilitzaven túnels que tenien excavats i que anaven a les altres cases per escapar-se d'aquells perills. Heu vist allò? El què? La fada. On? Quina fava? On és? Si no hi ha res. Desigual. Quines coses més rares que tens, Arlet? No sé. Anem pujant o què? Vale. Vinga, som-hi cap amunt. Roda, t'està agradant tot el que estem veient? Jo crec que s'ho està passant força bé. Sí, jo també ho crec. No ho sé. Ara anirem a veure un carrer que va estar tancat durant molts anys i que no fa pas tant el van tornar a obrir i ara s'hi pot tornar a passar. Ah, val.
Tu, però hi ha unes pujades que jo he dit tranquil·la, no hi haurà més escales. Bueno, per això aquí a Girona estem tan en forma. Ah! Que no farem d'anar amunt i avall. Clar. Clar, tenen les cames fortes. Ara espereu, perquè girarem cap aquí amunt. Què dius? Som-hi. Però si això és un carrer superfosc, Quim. Doncs cap aquí anem. Mireu Uau, quina foscor. sembla una cova. Uau, has vist? Mira aquí quina clariana. Però això és preciós, Quim. És molt bonic. Uau. Doncs fixeu-vos, i aquest carrer, que és el carrer de Sant Llorenç, va estar tancat durant molts anys. En algun moment del segle XVII o XVIII, no se sap exactament quan, l'Ajuntament va decidir tancar el carrer perquè hi havia molta criminalitat, hi havia robatoris, hi havia assassinats. L'Ajuntament va dir, prou, va tancar el carrer i no va ser fins l'any 75, de no fa gaire, imagineu-vos, el segle passat, que el carrer es va reobrir al públic. I avui diuen que és un dels llocs on més s'assembla a Jerusalem, Girona. Que bé, però ara és un carrer super segur, preciós, Molt maco. i a més té entrades a algunes cases. Exacte, això sembla, d'aquí és el no? Museu dels Jueus. Ah, aquesta façana d'aquí. Just això d'aquí, i per aquí s'entra el pati d'Isaac el Cec. Poder l'heu vist, és un pati que té una estrella de David al terra i que a l'època que això es va obrir, que es va obrir aquest carrer, era un bar. I hi havia gent també, però ara ja és el Museu d'Història dels Jueus. Vale. Que maco, eh? Bé, anem cap a la catedral? Vale, som-hi. Vinga, roda. Vinga. La Roda jo crec que s'està fent un massatge Sí. al cul interessant. El cul que deu donar gust, eh? Sí, jo crec que sí. Crec que li fa picor tot. Som-hi. I mireu aquest carrer que maco. El Call Jueu de Girona està ple de carrerons com aquest. Uau, quin carrer, Quina passada. Arlet, aquí saludes? A la fada. Quina fada, si no hi ha ningú. No la veieu? No, què vols que veiem, si és que no hi ha res? No la coneixeu, a la fada? De quina fada parles? És que no entenc. Sí, no veig res. Tu Roda, estàs veient la fada? És igual, anem. Som-hi, cap amunt. No sé. Així que ara ja estem arribant a la catedral, Sí, no? ja ho veieu com s'obre el carrer aquí davant. Sí. I just on som ara és on s'acaba el call. Aquí deixem el barri jueu i mireu on entrem ara. Hola, quina passada. Mireu que impressionant, eh? La catedral. Clar, amb raó aquí acaba el call jueu, perquè si aquí ja Just estava, aquí, clar, això era dels imagineu-vos cristians. en aquella època venir per aquests carrerons estrets i arribar aquí. Quina passada. Esteu al·lucinant o no, Arlet i Roda? Jo sí. És que és espectacular. Uah. Uau. Quin munt d'escales. Quantes, eh? Quantes diríeu que n'hi ha? Jo, comptant així, 140. Una mica menys, una mica menys. Tu quant diries? 90? 90? Què, Com 90? saps? L'has encertat? Hi ha 90 escales en aquí? 90 escales. Buah, doncs sembla que n'hi hagi, però centenars. Moltes més, eh? I què, Roda, com ho veus això? Pujar-ho Què? així, pim-pam? Poder li pot costar una mica. Tenim alguna via tant. d'accés? Podem anar per aquest costat d'aquí i Ja pujar anem. fins a la Porta dels Apòstols. Que hi ha una rampa. Sí, I és accessible a tothom. totalment accessible. Que bé. Doncs som-hi cap allà? Vale. Sí? Anem pujant cap aquí. Bueno. Mireu on hem arribat. Uau. Hola. Uau. Ja hem arribat a la catedral. Uau. Entrem? Sí. Som-hi. Vinga, Roda. Passeu, passeu, que veureu la catedral. Uau, que maco. Uau. Això que veieu aquí és la nau gòtica més ampla del món. I és la segona més ampla de qualsevol dels estils, només darrere Sant Pere, al Vaticà. Sant Pere és uns metres més ample, però aquesta, la segona més ampla del món. Mireu que grossa que és. Fort.
És espectacular, eh? I escolta, però i quants metres fa de costat a costat? Mira, gairebé 23 metres d'ample. Va, doncs, anem a fer un vol. Vale. Mireu on arribem ara. El cul de la lleona. Al cul de la lleona. De fet, això d'aquí, que sembla un mono, és una lleona, és un lleó, però la gent li va començar a anomenar lleona i diu la tradició que, bueno, malauradament ja ho veieu que ara hi ha unes valles i pel tema Covid no podem fer-ho, però diu la tradició que si voleu tornar alguna vegada al que és la ciutat més bonica de Catalunya i potser la més maca del món, Girona, li heu de fer un petó al cul de la lleona i a més tindreu molt bona sort. Però bueno, ara no podem fer-ho perquè està ballat. Clar, amb això del Covid... Exacte. Què, us ha agradat la visita? A mi m'ha encantat. Preciós, Ha sigut divertit, no? També li ha agradat molt. Li ha agradat molt? Me n'alegro. preciós. La Roda i jo tenim que anar a Banyoles. Ostres, Ostres, doncs jo... nosaltres no t'hi podem pas portar. Jo tampoc. Tinc una idea.